Per al tema, el grup parlamentari de Junts pel Sí, en nom d'aquest grup, té la paraula l'il·lustre senyor Roger Torrent. Gràcies, president. Molt breu, una doble reflexió molt breu al voltant de la honestedat política i de la legitimitat política. Crec que és honest, després de la intervenció del vicepresident, sentir, i és honest per part dels grups, sentir reconèixer que efectivament s'han donat respostes. No s'ha fet fins ara, no s'ha reconegut que el govern, i en aquest cas el vicepresident, havia respost davant d'aquestes afirmacions unes quantes vegades des del dia 26 fins avui, però avui s'ha reconegut. Per tant, això és honest políticament i s'ha de reconèixer que es faci aquesta afirmació explícita de que efectivament el vicepresident ha donat explicacions i l'hagin fet per part dels grups parlamentaris. És honest i és legítim també, evidentment, voler fer d'oposició, només faltaria. Això és natural, és necessari, és saludable des d'un punt de vista parlamentari. I és honest i és legítim plantejar respostes que es demanava que es responguessin monosil·làbicament i el vicepresident ho ha fet. Per tant, per nosaltres també tanquem aquí aquesta qüestió. Creiem, evidentment, que les explicacions han estat les pertinents, necessàries i han estat les suficients i en qualsevol cas, com que, insisteixo en la idea que dèiem al principi, en l'altra intervenció, hi ha un tercer que farà aquesta validació de la traçabilitat de les dades, doncs ja tindrem oportunitat després de llegir les conclusions. És honest fer d'oposició i és honest fer aquestes preguntes. És legítim també voler desgastar el govern. En tot cas, és evident que hi ha una voluntat política de voler desgastar el govern. Insisteixo, és legítim. De la mateixa manera que és legítim fer campanya. Fer campanya política, fer campanya electoral. Avui, d'alguna manera, hem escoltat alguns grups fer campanya pel no. Fer campanya pel no en el referèndum que farem aquest 2017. I això està molt bé. Està molt bé que alguns grups comencin a fer campanya del no. De fet, és el que fa setmanes que estem encoratjant a fer. Està bé que aquells que són partidaris del no es posin les piles i comencin a intentar donar arguments del per què són partidaris del no. Avui hem sentit alguns grups que ho han fet, això, i ens en felicitem. Està molt bé, insisteixo, està molt bé que hi hagin grups que comencin desacomplexadament a fer campanya pel no. Estic convençut que avui ha estat una primera ocasió, una primera oportunitat, valgui aquesta comissió perquè efectivament s'hagi inaugurat la campanya pel referèndum. En qualsevol cas, moltes de les preocupacions que avui han mostrat aquests grups partidaris del no, estic convençut que en els propers mesos, les properes setmanes, les podrem debatre i les podrem contrastar. En tot cas, i per acabar, aquest procés que ha iniciat aquesta majoria parlamentària per complir amb el mandat democràtic que ens van donar les urnes el 27 de setembre, es fa amb voluntat escrupolosament democràtica, com s'ha demostrat, es fa amb voluntat escrupolosament legal, com s'ha demostrat mantes vegades també i sobretot avui, i es fa, en definitiva, i avui també n'hem tingut la mostra, donant totes les explicacions pertinents. I això és legítim, això és legal, i no només això, sinó que és absolutament necessari. Moltes gràcies. Sí? Bé. En tot cas, deia que el senyor Vidal assumeix el seu error i jo diria que en un temps rècord, assumint aquest error, dimiteix del seu càrrec públic. Cosa que no fa tothom. I de fet el que ens hauríem de preguntar és per què no tothom reacciona amb la rapidesa que ho fa el senyor Vidal. Perquè recordin que la publicació de les notícies del dia 26 i l'endemà mateix, el 27, el llavors senador Vidal pren la decisió de dimitir. Cosa que, insisteixo, no fa tothom. Per exemple, hi ha càrrecs públics molt relacionats amb el gremi dels gerros o amb el gremi dels micros que encara tenen el seu càrrec públic, que encara exerceixen el seu càrrec públic. Per tant, el que ens hauríem de preguntar és per què no tothom pren l'actitud que va prendre el jutge Vidal després d'assumir el seu error, que, insistim, s'equivoca i en cap cas fa afirmacions que s'ajustin a la realitat. En tot cas, volem insistir en això dels contrastos, perquè és important. Ho han comentat mig en broma amb el tema de la doble vida i tal. Anem a parlar de dobles vides i anem a parlar dels contrastos. Avui hem vist una certa indignació
certa teatralització d'aquesta indignació. I això contrasta, per exemple, en el moment en què en el jutge Vidal se'l va apartar de la carrera judicial per escriure en els seus temps lliures una Constitució catalana. No van veure, ni de bon tros, la mateixa indignació democràtica que hem vist avui. Tampoc es van escandalitzar de la mateixa manera quan, en unes declaracions i unes gravacions que vam escoltar ahir, que seguim escoltant avui i que probablement sembla ser que podem anar escoltant en els propers dies a mode de fascicle, no s'indignen, insisteixo, tant o gens d'igual manera que s'han indignat avui. Quan, amb aquestes gravacions i amb aquestes proves, es fa evident l'ús per part de l'Estat d'institucions per fer una guerra bruta i per perseguir idees polítiques a Catalunya. No s'indignen de la mateixa manera. Contrasta també com han reaccionat davant d'aquest cas amb com van reaccionar davant de la conspiració d'un ministre i d'un director de l'Oficina Antifrau que confabulaven per fabricar proves davant de líders polítics d'aquest país. No es van indignar de la mateixa manera. No van fer ni de bon tros el mateix plantejament. Contrasta, per tant, la reacció d'avui, d'aquests dies, amb la reacció, per exemple, i relacionat amb el mateix jutge Vidal, que van tenir la majoria dels grups parlamentaris davant de la publicació d'un diari, d'una llista de jutges sobiranistes. No van reaccionar ni de bon tros. Ja no només els grups que aquí i a Madrid, a l'estat espanyol, estan a l'oposició, sinó el mateix grup del govern de l'Estat. Recordin, encara que sembli broma, va ser així, que el mateix director de diari que publicava aquella llista no només no se li van demanar explicacions d'on havia tret les fotos, d'on havia tret les dades d'aquella llista de jutges, sinó que se'l va fer comissari honorífic de la policia. Per tant, contrastos i doble vida política, doble raser. No es planteja el mateix en uns casos i en els altres. No s'indigna de la mateixa manera democràticament els grups en uns casos i en els altres. I això podríem entendre que, en definitiva, forma part del joc polític, de voler desgastar el govern, de voler desgastar la majoria parlamentària. Ho podríem entendre. Parlant de cinisme polític, de cinisme parlamentari, que en parlàvem avui, podríem entendre aquesta actitud d'intentar desgastar el govern i, per tant, tenir un doble raser, una doble vara de mesurar. Ho podríem mig entendre. El que ja no entenem i el que clama al cel és que aquesta actitud no només la facin políticament els grups parlamentaris, sinó que també la faci la Fiscalia. Perquè la Fiscalia, en alguns casos, sí que persegueix d'ofici determinades informacions i en d'altres casos no ho fa. I en tot cas, ho ha dit el vicepresident, segur que ho revelarà en la segona intervenció, ho diguem nosaltres, ho ha dit el govern, ho hem dit tantes vegades com ha calgut en relació a aquest cas, que s'analitzi el que es vulgui, que s'investigui el que es vulgui. De fet, el propi departament, la pròpia Agència Tributària Catalana ha obert les portes a que s'analitzi d'on provenen les dades amb les que treballen. I això forma part d'aquest cas concret, de la reacció a aquest cas concret, però també forma part de la vocació de transparència d'aquest govern. Pel present, és a dir, en aquest actual marc legal, però sobretot en relació als valors que estem construint amb la fita d'una república que volem fer. Hi ha hagut una reacció política ràpida. Insisteixo, 26 publicació, 27 dimissió del senador Vidal i 30 sol·licitud voluntària per part del vicepresident de que avui poguéssim ampliar l'ordre del dia justament per parlar d'això. Ja estava prevista aquesta compareixença. El propi vicepresident, el propi departament, demana ampliar l'ordre del dia per afegir aquest punt. Per tant, voluntat d'explicar-se, voluntat de donar la cara per part del propi govern. Explicacions, transparència, reacció política ràpida. Reacció política que avui inclou justament aquesta vocació de transparència. Ho ha dit el vicepresident. Escolti'm, les dades que es té formaran part d'una auditoria. L'Agència de Protecció de Dades, que és l'autoritat en aquesta matèria, farà aquesta auditoria i, per tant, es podrà contrastar d'on provenen aquestes dades. Perquè ho puc dir jo, ho pot dir el grup parlamentari de Junts pel Sí, ho pot dir el govern, i és legítim que no ens creguin. És legítim que no ens escoltin. És legítim que els hi sigui igual les respostes. Però entenc que no posaran en qüestió la feina de l'Agència de Protecció de Dades, que és qui
efectivament, certificarà la traçabilitat d'aquestes dades. En qualsevol cas, creiem que aquesta és una experiència que s'hauria d'aplicar arreu, no només a l'Agència Tributària de Catalunya, no només en l'àmbit del govern de la Generalitat, perquè no es fa també a les altres institucions, incloses les institucions de l'Estat, d'on surten algunes dades que en els últims mesos hem vist en premsa o hem vist en relació a altres comentaris, a altres escàndols, podríem dir-ho així, i que ningú sap i tampoc s'ha investigat d'on han sortit. En tot cas, insistim, la traçabilitat de les dades és una voluntat del govern que es podria aplicar, insisteixo, amb altres institucions de l'estat espanyol. Però vostès fan això de voler i doler. Demanen explicacions, però quan hi ha explicacions no se'ls creuen, quan es fan aquestes explicacions i no se'ls creuen, tornen amb les seves obsessions polítiques, etc. Miri, avui, i no me'n puc estar de fer un comentari al marge, perquè s'ha comentat en una de les primeres intervencions, i com a ponent de la llei em veig amb una certa obligació d'intentar respondre, per altra banda també perquè em sembla que el comentari que s'ha fet és prou il·lustratiu d'aquesta actitud que deia ara de part de grups de l'oposició, es deia el Codi Tributari, en relació al Codi Tributari, es deia, escolta, és que vostès resulta que presenten una proposició de llei i el govern s'amaga i en la ponència... Escolti'm, la ponència és absolutament oberta, els treballs eren oberts. Si haguessin vingut a la ponència, haguessin vist com treballàvem els diputats que en formaven part. Vostès van deixar la seva responsabilitat a banda, no van exercir la seva responsabilitat parlamentària i no van venir en aquesta ponència. I això és més o menys, insisteixo, el que estan fent avui, voler i doler. Acabo. Aquest cas no només demostra amb l'actitud transparent, amb la reacció ràpida i amb la voluntat d'explicar-se no només el que pot fer el govern, el que pot fer Junts pel Sí, el que pot fer en definitiva les institucions del país en aquest moment autonòmic, dins del marc polític